Hola, benvinguts a la sèrie Ioga per principiants, fonaments. El que treballarem en aquesta sèrie és una alineació el més perfecta possible, és a dir, entendre com s'ha de col·locar el cos, quin és l'alineament, l'alineació adequada que ha de permetre un lliure fluir de l'energia, i treballarem també quina és la intenció que hem de tenir durant la pràctica, treballarem també de quina manera respirem, treballarem també on estem posant l'atenció, la consciència durant la pràctica, per així agafar una bona base i després poder evolucionar en la nostra pràctica de ioga físic. Som-hi, doncs? Us espero al primer capítol de Ioga per principiants, els fonaments. Moltes gràcies i ens veiem. Namasté.